Molt bona tarda a tots i a totes i benvinguts a Endollats, el vostre podcast de tecnologia per estar al corrent al dia a dia. Avui el pla, una miqueta contrapicat, no? Se'n diu d'aquest, sense problema. Avui, sol, de tu a tu, vale? Perquè així aprenguem fàcilment què és l'energia solar fotovoltaica. A aquest podcast m'agradaria que tots els que estigueu presents no em tingueu en consideració que tampoc he estudiat això a la perfecció. És a dir, soc coneixedor de lo bàsic. Bona tarda, Glòria. Soc coneixedor de lo bàsic, però necessitaria que tinguéssiu compassió i que no em citeu en altres llocs. En plan, el Nil ha dit que, Endollats ha dit que... No, a veure, calma. Jo us donaré lo bàsic. Ostres, pausa tècnica la que està caient, Màgic. Està caient una pluja d'espectacle. Perdoneu si miro una miqueta aquí avall, però la càmera està allà dalt. Vale, d'acord. Doncs començant amb tot això, nois i noies. Anem ara a parlar sobre l'energia solar fotovoltaica. I anem a fer-ho des d'un punt de vista, d'acord? Anem a fer-ho des d'un punt de vista com si fóssim nens curiosos. Com si tinguéssim molta curiositat realment al darrere per saber què és l'energia solar fotovoltaica. Bé, si nosaltres ho penséssim així, per on us agradaria començar? A veure, és l'energia solar. Hem de començar pel sol, sí o sí. Però què és el sol? Vale? Si ens anem fent aquestes preguntes, acabarem trobant la resposta a totes aquestes qüestions. Primer de tot, què és el Sol? Tinc aquí una xuleta, perfecta, definició. És un astre massiu i lluminós format per un plasma que es manté en confinament per la seva pròpia gravetat. Bé, aquí hi ha moltes coses a tractar, per començar. Plasma. Què és plasma? Doncs bé, és un altre estat de la matèria. Molta gent coneix perfectament l'estat sòlid, com per exemple en l'aigua és el gel, l'estat líquid, com per exemple l'aigua normal que bevem, o l'estat gasós, com per exemple el vapor d'aigua. Però hi ha un altre estat que si seguim escalfant el gas i sota unes condicions determinades, a nivell nuclear, a nivell atòmic, les partícules deixen de comportar-se igual. O sigui, segueixen comportant de la manera que tenim un protó i un neutró, però l'electró ja no orbita en aquella mateixa zona, sinó que s'escapa. I llavors què passa? Que tenim un gas, tenim una mena de nuvolositat, vale? Que està el que se'n diu ionitzat, que bàsicament, dit d'una manera fàcil, és que hi ha electrons per una banda, hi ha protons i neutrons per l'altra, i això fa que, clar, un és positiu, l'altre és negatiu, per tant tenim una zona que és com un gas, però que hi ha que hi ha una càrrega elèctrica. Què més passa en aquest lloc? Que és curiós, doncs bueno, que el plasma és molt poc dens, d'acord? Llavors, quina és la qüestió d'això? Què és el que provoca que el plasma sigui tan poc dens? Doncs provoca que s'escapa amb molta facilitat. Però diràs, i llavors, com pot ser que el Sol sigui plasma, si dius que s'escapa amb tanta facilitat? Doncs bé, perquè el Sol el que fa és confinar el plasma d'una manera que ho fa per la seva pròpia gravetat. No sé si ho sabeu, però el Sol és molt gran, pesa moltíssim, i el fet que fa que pesi moltíssim, que tingui tota aquesta massa, és el que fa que hi hagi una força de gravetat tan gran que com condensa, no és condensa, però emmagatzema, tampoc és emmagatzema, però comprimeix el plasma en aquesta zona i fa que no s'alliberi. Bé, un cop hem dit això, d'acord, ve a destacar, fent un petit parèntesis, que avui en dia hi ha molta recerca al voltant de la fusió, d'acord? Això, el plasma, el que fa és una reacció de fusió, que en parlarem una miqueta més endavant. I llavors, per què dic això? Perquè sentireu molt que, per exemple, Xina va sortir aquesta notícia, tremenda. Xina ha aconseguit fer un sol artificial durant 17 minuts a la Terra. És veritat, va fer un sol artificial durant 7 minuts a la Terra, però no el podem considerar sol. Per què? Perquè el plasma no estava, és que en anglès és confined, no estava comprès dins d'un recinte, per dir-ho així, no és un recinte tampoc, no estava confinat això, no estava confinat per la seva pròpia gravetat, d'acord? Com està confinat el sol artificial aquest que van fer? Doncs està confinat, bàsicament, per camps electromagnètics i altres històries que no ens posarem a explicar aquí. Bé, un cop hem explicat què és el plasma, si voleu, faig una petita definició un altre cop, que també tinc aquí apuntada, que diu que el plasma és un estat superior al gas on els electrons s'alliberen de l'àtom provocant partícules carregades i, per tant, els electrons i els protons i els neutrons, protons i neutrons en un pack i electrons en un altre, circulen lliurement, no? Llavors, l'altra pregunta que ens podem fer és per què el Sol fa calor, o dona calor més aviat, no? Per què rebem calor del Sol, no? I per què llum? Bé,
Doncs aquí és quan entra el que passa en el plasma, aquest plasma en el Sol, d'acord? El Sol bàsicament està format per hidrogen i els seus isòtops, que ara en parlarem, i està format també per heli, com a reacció de l'hidrogen. Això a trets grandíssims, també té carboni, té oxigen, etc. Però trets grandíssims, la gran majoria és això. Llavors anem a pensar una miqueta, d'acord? Anem a pensar una miqueta. Quan dos hidrògens es junten, això és la fusió, reacció de fusió, aquests dos hidrògens es junten formant un àtom més gran, que és heli, més energia que és alliberada en forma de ona electromagnètica, fotons, neutrons, bla bla. D'acord? Però tot, l'energia que està alliberada és en forma d'ona electromagnètica, que tornem-hi, en parlarem més endavant. Però si parlem sobre la fusió, aquí un altre cop, el que succeeix en el Sol és que, com he ben dit, dos hidrògens es junten i fan heli, però si algú és químic per aquí, veurà que els dos hidrògens fusionats no donen exactament heli. Què és el que succeeix? Doncs que hi ha isòtops de l'hidrogen que fan que hi hagin un neutró de més o dos neutrons de més, que són el deuteri i el triti, que també són dos elements que escoltareu molt a parlar si escolteu sobre la fusió nuclear aquí al planeta Terra. I aquest deuteri i triti sí que al juntar-se, aquests entre ells o amb un hidrogen, sí que provoquen l'heli que li correspon, perquè dos hidrògens de per si no corresponen a l'heli. Bon dia, Sergi, com estàs? Ja sabeu, si teniu preguntes, dieu-m'ho, perquè estic soltant, mare meva, perquè estic deixant anar unes bombes bastant gordes, en plan, de teoria, que costen, i si algú ha perdut el fil, és completament normal. Bé, llavors, un cop tenim això, no? Com bé he dit, aquesta reacció d'ajuntar dos d'hidrogen i que surti un heli, a més, com a conseqüència de la reacció, allibera energia en forma d'ona electromagnètica. Més que en forma d'ona electromagnètica, és que s'expandeix en forma d'ona electromagnètica, d'acord? Bé, aquesta energia és el que nosaltres anomenem com a radiació. Hombre! Mare meva, tenim el jefe vigilant. Llavors, perfecte. Si anem a per definicions una a una, d'acord? Anem a anar per la definició de radiació, segons pàgina web X. La radiació és l'emissió d'energia en forma d'ones electromagnètiques. És una definició molt senzilla, però que ja ens serveix pel que volem veure avui en dia. Què passa? Que del Sol aquesta energia s'allibera en forma de radiació, com tots sabem, i com tots hem sentit a parlar sobre els raigs UV, els raigs ultraviolats, els raigs infrarrojos. El que també hauríem de començar a pensar és que la llum també és una ona electromagnètica, també és una mena de radiació, la radiació lumínica. I que el que nosaltres rebem del Sol com a forma lumínica també és una radiació. D'acord? Com a ona electromagnètica, com la definiríem? Doncs diríem que la ona electromagnètica és un conjunt interdependent de camps elèctrics i magnètics variables en el temps que es propaguen en l'espai en un moviment ondulatori. D'aquí comença a sortir tota la teoria corpuscular, tota la teoria de les ones i tot el que tu vulguis, no d'aquí exactament, però va en correspondència, no? Però no ens hi ficarem. Anem a parlar senzillament de l'energia solar fotovoltaica, que si us hi fixeu, encara el de fotovoltaica no hem ni tocat. Però és que m'agrada començar per aquí al principi com si fóssim nens i nenes curioses i curiosos per entrar en detall del que realment ve després. D'acord? Bé, radiació solar. Tornem-hi, s'allibera energia en forma d'ones electromagnètiques. Aquestes ones electromagnètiques estan classificades per la seva longitud d'ona, que va en correspondència a la seva freqüència i etc. D'acord? Llavors, depenent de com sigui la seva longitud i la seva freqüència i etc., tindrem un tipus de radiació i un altre. I està categoritzada des d'infrarrojos fins a ultraviolats. Òbviament hi ha més cap aquí i més cap allà, però perquè nosaltres ens entenguem bé, són aquests. I entremig, més tirant cap a la banda propera a infrarrojos, tenim la radiació lumínica. Tenim els colors, tenim la llum, d'acord? I aquesta serà la que utilitzarem per dur a terme l'energia solar fotovoltaica, que en parlarem una miqueta més endavant, d'acord? Això, aquesta classificació, se l'anomena l'espectre electromagnètic, d'acord? Llegeixo la definició, si voleu, que diu que tal qual l'espectre electromagnètic és la classificació de les ones per la seva longitud. Perfecte, no n'hi ha més. Llavors, ara anem a deixar de parlar ja de detalls tan tècnics de longitud d'ona, freqüència d'ona,
de si radiació UV, que si radiació d'infrarrojos, anem a parlar de radiació lumínica, la que nosaltres més fàcil ens és de veure perquè és la que percebem, d'acord? La que fa que la meva cara es vegi ara mateix, literalment aquesta. Doncs anem a parlar de la radiació lumínica un moment, vale? Que ens arriba del Sol, no parlem de la llum. La que ens arriba del Sol. Doncs la que ens arriba del Sol hem de saber que aquestes ones que arriben aquí, només el 51% arriben a la superfície terrestre. És a dir, el 51% d'aquesta radiació és l'única que arriba aquí en el nostre, en el terra, on estem ara, on estic jo sentat. Un altre 31% directament surt rebotat cap a fora. I l'altre 19%, si no m'equivoco, no, és 51, 30%, i l'altre 19% es queda absorbit en l'aire de l'atmosfera. D'acord, això en quant a radiació lumínica. I això ens servirà per acabar de distingir algunes cosetes, d'acord? Perquè quan nosaltres parlem de radiació lumínica, quan parlem de l'energia fotovoltaica, molts cops, i quan hem d'anar a comprar una placa solar, molts cops sentirem a parlar de no, és que aquesta utilitza energia d'irradiació directa, aquesta utilitza energia de radiació difusa. Què vol dir això? La difusa és aquella energia que en el travessar l'atmosfera es queda com absorbit en l'atmosfera, és aquest 19%, i és aquesta llum que, per exemple, quan tenim núvols, doncs hi seguim veient, d'acord? Perquè és el difús, el que és absorbit per l'atmosfera. Després tenim l'energia de radiació, com que ve cap a nosaltres li direm irradiació directa. Aquesta és literalment el raig de llum que ens dona de cap a on nosaltres estem. Pum, directes. Aquí ens dona. Això és l'energia de radiació directa. I després hi ha una altra que mai es farà servir, mai la sentireu a parlar, que té un nom tècnic, però a mi m'agrada definir-la com l'energia de rebot, no? És la que, jo què sé, quan estem a la neu, per exemple, ens costa mirar la neu. Per què? Perquè aquesta llum està rebotant, d'acord? És això, bàsicament. Són aquests tres tipus de radiació que ens poden entrar dins en quant a la lumínica. Les tres classificacions, no tipus de radiació, sinó les tres classificacions a l'hora de captar l'energia solar. La que nosaltres normalment sempre farem servir és la directa, d'acord? Perquè la directa, tot i que té la qüestió de que has de seguir el sol o que almenys t'asseguris de que hi hagin rajos directes donant en el sol, o sigui, rajos directes donant a la placa, és la que més benefici o més producció d'energia ens pot aportar. D'acord? Llavors, abans de començar a parlar de les plaques solars, perquè també és una miqueta interessant de parlar de l'energia fotovoltaica, com s'acaba de comportar, hem d'entrar en un petit tema, d'acord? Hem d'entrar en un petit tema. Primer de tot, l'energia... Bueno, la mala llengua, d'acord? La mala llengua diu que en un sol dia, de lo que el Sol, o sigui, el que arriba a l'atmosfera del planeta Terra causat pel Sol, o sigui, aquella energia en un sol dia, és suficient per abastir tot l'any de la població mundial. Òbviament, això no ho he corroborat tampoc, i estic dient que són les males llengües. Però bueno, és com per dir, ojo, partim d'un potencial molt elevat, d'acord? Aquest potencial es diu que està marcat, és a dir, en un metre quadrat de la superfície que trobem en l'atmosfera, li arriben 1.367 watts, d'acord? I això és així. Està estudiat per termodinàmica i per emissió de cossos negres, i això és així, perquè tu fas una simplificació de que el Sol és un cos negre i fas una simplificació també de que és una esfera i de com arriba en la superfície terrestre, i surt això. A partir d'aquí, tot el que fa l'ésser humà és intentar aproximar-se a aquesta dada al màxim possible, d'acord? Ho farem per moltes vies, però ja veurem que són molt poc eficients. Començant pel simple fet de que l'atmosfera ja et fa aquesta divisió entre difusa i directa, que si llegim una miqueta el que hem dit aproximadament, 51% només és directe. Un 30% rebota cap a fora. És a dir, ja estem perdent un 30% només començar. Vale? Llavors, també segurament heu sentit molt a parlar de l'eficiència de les plaques solars. Pues això, de l'eficiència de les plaques solars. Clar, diuen que és d'un 20%, i això què significa? Que si tu agafes el metre quadrat que tu vols estudiar i mires l'energia que
que cau sobre ell, no? L'energia directa que cau sobre ell, ja no la de radiació, sinó la directa que cau sobre ell, veus que només se n'arriba a aprofitar un 20%. És a dir, aquella tota, només un 20%, és la que aconseguiràs aprofitar per generar energia elèctrica. Primer punt d'optimització que s'està intentant durant els anys i costa pujar aquesta eficiència, costa molt. Però per aquí sí que podem atacar. Per aquí sí. Algo que també és molt important en quant a la producció d'energia solar és que hem de tenir en consideració que a l'hora d'ubicar una placa solar, d'acord, tenim 6 paràmetres a tenir en consideració. 6. 2 sobre la naturalesa del Sol, 2 geogràfics i 2 que els hi direm d'ubicació, però no m'agrada dir-los d'ubicació, sinó d'implantació. Diguem-los d'implantació. Els 2 geogràfics són molt fàcils, són la longitud i la latitud, d'acord? La longitud, entesa com si miréssim el planeta Terra de cara, no? I seguíssim l'hemisferi, o sigui, el que parteix entre l'hemisferi nord i l'hemisferi sud, la longitud en realitat no té gaire efecte, perquè senzillament el que fa és que el Sol et sortirà una hora o a una altra. El que sí que té molt efecte és la latitud, d'acord? Com t'allunyes o no de l'equador, perquè això afecta molt en el plaç d'hivern i en el plaç d'estiu. Si estàs just a l'equador, la captació d'energia solar idealment és constant, tot el rato constant. Però, per exemple, si te'n vas a l'Antàrtida, durant l'estiu tindràs 6 mesos pur sol, durant l'hivern tindràs 6 mesos pur nit. I llavors, clar, doncs, veiem una diferència en la producció, no? 2 paràmetres que són de l'estat del Sol, de la naturalesa del Sol sobre el planeta Terra. Aquests 2 són molt fàcils. Un el veiem cada dia, 24 hores, i és com el Sol surt i es pon. Això, òbviament, afecta la producció, perquè hi ha un moment que, si és de nit, no produïm res. I, a més, també hi ha un degut a l'estació, és a dir, en quin moment de l'òrbita de la Terra respecte al Sol està. Perquè no és el mateix captar energia solar a on estem normalment, que suposo que la majoria m'escolteu de Catalunya, a on estem normalment, que és l'hemisferi nord, i que a l'hivern sabem que el Sol és més baix i que a l'estiu el Sol és més alt. Doncs això també afecta. I per últim, els 2 paràmetres que he dit d'implantació. Aquests 2 paràmetres són clarament i fàcilment identificables com la inclinació i l'azimut. D'acord? Atenció, l'azimut potser és el més difícil de captar. L'azimut és respecte al sud, com d'inclinada està la teva placa solar. És a dir, respecte al sud, si miro completament al sud, el meu grau d'azimut serà 0. Si miro completament a l'est o oest, serà 90 o menys 90 respectivament. D'acord? Posar 180 graus, òbviament, no té gaire sentit perquè senzillament és girar la placa. I llavors d'inclinació, les plaques solars d'inclinació, el paràmetre d'inclinació, bàsicament, afecta en com captes l'energia solar i, a més, normalment la inclinació també és recomanada depenent de l'estació de l'any. Però aquests 2 paràmetres, normalment, si tu vols implementar en la taula de casa teva, ja venen donats. I això ho veurem en el cas pràctic que veurem a continuació. Molt bé, ja us he avisat. Tot bé fins aquí, entenc, no? Perfecte. Si no, digueu-m'ho, podeu escriure'm mentre siguin preguntes o comentaris constructius. Si em voleu insultar, endavant, no passa res. Tot perfecte. Llavors, anem ara a entrar per últim ja, abans d'anar al cas pràctic, no? Anem a entrar a l'últim cas de tots, que és la placa solar, d'acord? Com funciona? Doncs mireu, nois, si normalment dèiem que l'aigua és l'element més bàsic de tot, sense l'aigua no som vida, que és cert, començo a tenir la sensació que avui en dia, sense un cert material, sense un cert conjunt de materials, no som vida, per molt que molta gent no se n'adoni, i aquests materials són els semiconductors, d'acord? Un semiconductor, per començar, no és un xip. Un xip està fet de semiconductors, ok? Un semiconductor és un material. És un material que, per gràcia, condueix poc de naturalesa, d'acord? Són materials com el silici, germani, etc. O sigui, si a la naturalesa de tota la vida hem tingut el conductor, coure, i electricitat a punta pala, hem tingut aïllants, plàstic, fusta, perfecte. I llavors hi ha un altre
que és el semiconductor, d'acord? Els semiconductors, com he dit, són materials que la seva principal característica és que condueixen poc. Anem a respondre un dubte molt ràpid, que és que la inclinació de les plaques es posa de forma a maximitzar la secció recta al solstici d'hivern, ja que a l'estiu almenys tenim més hores de sol, o s'optimitza perquè estigui perpendicular a l'equador? Bé, és una bona pregunta. De fet, hi ha moltes maneres de veure-ho, i si te'n vas a quadern pràctic número 4 de l'ICAEN, que és el de la Generalitat, l'Instudi Català d'Energia i no sé què més, sí, l'ICAEN, allà aquell quadern et surt que depenent del que tu estiguis buscant et recomanen un tipus d'angle o d'un altre. Hi ha gent que a vegades posa l'angle d'inclinació per intentar estabilitzar la producció durant l'any i hi ha gent que diu no, és que jo a l'estiu vull molt de producció i llavors doncs apliquen l'optimització per l'estiu. Normalment, la pàgina que faré servir jo després per l'exemple pràctic, normalment et busca la estabilització durant l'any o, el que és millor, el consum màxim durant l'any. La producció màxima durant l'any. Perfecte, deixant d'això aquí de banda, anem a tornar amb lo dels semiconductors. I repeteixo, el que està sent molt difícil amb tota la crisi dels semiconductors no només és el material, sinó també que les productores de semiconductors doncs és algo molt complicat, perquè és que no sé si us n'adoneu, però aquest mateix ordinador que estic ensenyant ara mateix està plegat de xips que estan fets de semiconductors i són molt difícils de fer perquè són molt petits, estem parlant de micros o nanos. Però bueno, tornem un moment en els semiconductors. Per què ens interessa que condueixi poc un semiconductor? Doncs perquè té una gràcia. Sense parlar de dopaments encara, vale? Amb dopaments això s'accentua molt més. Però té una gràcia. I és que a l'aplicar energia a sobre d'ell, i si a sobre està dopat, que ara en parlarem, doncs fa que la conducció sigui més fàcil. Llavors, per exemple, en cas de voler fer un interruptor d'aquests digitals que se'n diuen per fer zeros i uns pels ordinadors, doncs és tan fàcil com dissenyar que ara aquí no et passo voltatge, no t'estic donant energia, per tant, no passes, perquè de per sol no passa. Ara sí que et dono un pum, directe. Vale? Això, disculpeu els barbarismes i disculpeu la poca precisió, però més o menys funciona així, d'acord? No ens ficarem en detalls, perquè per parlar de semiconductors ens hi podem estar moltíssim temps. I m'agradaria començar a plantejar el final d'aquest podcast, entre cometes, no? Llavors, aquí tinc una xuleta, no? I us ho diré en quant perquè els dopaments no els tinc tan controlats, i aquí vaig fer apunts a l'assignatura de l'any passat, i us puc donar més informació sobre els dopaments. Per què serveixen els dopaments? Doncs mireu, els dopaments serveixen per provocar impureses en aquests materials, i alhora, quan es provoquen impureses, el que aconseguim és millorar unes certes particularitats, com per exemple això de conduir, que sigui més fàcil la conducció, etc. No? Hem de saber que existeixen dos tipus de dopaments i que normalment es posen en blocs conjunts o en cadenes de blocs conjunts entre aquests perquè es complementen bé entre si. No? Tenim els dopaments tipus N, que estan formats per impureses pentavalents. Impuresa pentavalent vol dir de la taula química que tots coneixem, la taula atòmica, la cinquena columna. ¿Vale? Allò són impureses el que també es coneixen com a impureses donadores. Parlem d'elements com nitrogen, fòsfor, arsènic i antimoni. ¿Vale? Llavors, això el que provoca, sobretot, és que l'electró de les impureses és molt fàcil de deixar anar. És a dir, aporten un electró de més. I a l'aportar un electró de més fa que corri, perquè normalment els conductors el que volen és la seva estabilitat. Però clar, aquest electró va corrent, i conforme va corrent va donant desestabilitats. I en canvi, una impuresa tipus P, que és una impuresa que se'n diu acceptadora, ¿vale? És al revés, està format per la tercera columna de la taula atòmica, el que se'n diu impureses trivalents, d'acord? I són elements com el bor, l'alumini, el gal·li, l'indi, i en aquest passa al revés. Venen amb un forat perquè entri un electró, i llavors, com que estan així inestables, te'l robo. I li roben un forat, li roben un electró en el veí. Però clar, el veí es queda sense electró i diu, hòstia, te'l robo. I així tot el rato. I així aconsegueixes que hi hagi un flux, d'acord? Diràs, però i això? Què té a veure amb la fotovoltaica? Bueno, calma, nois, calma. Tornem-hi. És un material poc conductor, però és manipulable
a transformacions de millors conduccions o pitjors conduccions. Llavors, què fas amb els semiconductors en aquell moment? Què fas? Per què els fas servir en l'energia fotovoltaica? Doncs mireu, és molt, molt interessant, d'acord? Perquè, com hem dit, al donar energia, doncs, fem que corri, que es generi aquest corrent i, per tant, doncs, podem generar aquesta energia elèctrica. Quantes energies coneixeu? Jo en conec unes quantes, però quantes n'hi ha així que veieu ara? Ara mateix, mirant-me a mi, n'esteu veient una, que és l'energia lumínica. I a més el sol també dona energia tèrmica. Doncs bueno, ja ho esteu veient, no? La placa solar fotovoltaica, com bé diu el seu nom de fotons, d'acord? És perquè funciona de manera lumínica. Quan aquesta energia lumínica la rep el semiconductor, que està format per altres mecanismes, d'acord? Però ho estic fent molt fàcil, ok? Ho estic fent molt simple. Quan ho rep aquest semiconductor, el que fa és desencadenar tot un seguit de reaccions que fan que aquests semiconductors, que fan que es generi un corrent i ens doni el voltatge i la intensitat que nosaltres volem. Primer de tot s'ha de dir que la generació fotovoltaica, d'energia fotovoltaica, no genera voltatge, que òbviament en fa, no? Però el que genera és un corrent, i aquest corrent després desemboca i correspon a tot l'altre moviment, no? És molt interessant, i a més és interessant saber que depenent del tipus de material és més susceptible a captar un tipus de radiació lumínica o no, perquè ja sabeu que els colors doncs, van per les bandes que hem parlat de la ona electromagnètica, d'acord? I per tant, normalment el que més es fa servir és el silici, d'acord? És el silici, a vegades amb impureses d'altres coses, no, o sigui, normalment sempre amb impureses, però a vegades és silici germani o alguna història així, no? Doncs bé, perfecte, perquè això és bàsicament el més important del que volia comentar sobre l'energia solar fotovoltaica, i ara ja només ens quedaria passar a parlar sobre un cas pràctic. Anem a fer literalment la instal·lació solar fotovoltaica. Fins aquí el podcast. Espero que a tothom li hagi agradat. Sé que la curiositat tècnica ha sigut una miqueta mediocre, però bueno, jo crec que a conceptes bàsics és el necessari i suficient. I espero que amb això hagi resolt alguns dubtes i si teniu qualsevol dubte, m'ho dieu per Instagram, m'ho dieu ara mateix aquí en directe, m'ho direu on vulgueu i jo estaré encantat de resoldre'ls. Molt bé, nois. Doncs ens veiem el pròxim dimarts, si Déu vol, i aprofito per dir-vos que durant l'agost faré vacances i que si teniu alguna persona que estigui interessada en venir o qualsevol cosa de l'estil, no dubteu en comentar-m'ho. Bé, perfecte. Doncs això ha sigut tot. Ens veiem, guapos. Besazo.